Hola, bon dia. Soc en Xavier Santo Tomàs Mena, coworker de Synergics. De la direcció de Synergics va sortir una iniciativa, una proposta de fer un repte que consisteix a desenvolupar la sinergia de l'atenció, de la intenció i de la interrelació per a desenvolupar una certa consciència d'estar aquí i ara mateix, no? O sigui, estar en el moment present, en presència i amb observació neutra, no? Aquesta iniciativa la vaig recollir jo i li vaig donar el format de dues propostes. La primera proposta era fer un minut d'atenció plena cap a un mateix, no? De baixar la ment i posar atenció amb el cos, no? I això fer-ho cada dia a les 12, un minutet, que no és gaire temps. Les indicacions són molt senzilletes i el fet de poder-ho fer entre moltes persones ens ajudarà a poder reforçar-nos amb la nostra intenció, no? Perquè quan el compromís del grup donarà suport al compromís individual i l'individual donarà suport al compromís del grup. L'altra proposta és aprofitar un dels espais propers a Synergics per fer el que diem un passeig conscient, és a dir, un passeig amb silenci, amb molta atenció també a cada moviment, per poder treballar també aquesta atenció plena des d'una altra perspectiva, que és la de caminar. També la idea és poder anar adaptant aquesta pràctica per poder fer-la més inclusiva amb les diferents formes que cada persona pugui connectar amb l'atenció plena. La proposta és fer-ho els dimarts a les 11. Quedar a les 11 i això serien uns 25 minutets entre que ens preparem, entre que fem uns 5. I després la idea és fer uns 5 minutets de passeig conscient.